Feia només 4 dies que eren a Mallorca la família de turistes alemanys que varen morir ahir en un accident de cotxe a la carretera que va de Can Picafort a Son Serra de Marina havien arribat a l'illa dijous passat. S'allotjaven en aquest hotel de Calaegos a Santanyí on pensaven passar 2 setmanes en família i on romanien per primera vegada. Aquest és un hotel de 250 habitacions que es troba a ple rendiment. Només hi ha avui una habitació buida, la que ocupava la família alemanya. Ha quedat bloquejada en espera que el consolat alemany o els familiars decideixin què fer. Segons el personal de l'hotel, no havien contractat excursions, sinó que llogaren el cotxe a través d'un turoperador i el recolliren en aquesta empresa de Caladó. El sinistre va ocórrer pocs minuts abans de les 3 del migdia, a l'altura d'un conegut restaurant, quan el vehicle va girar a l'esquerra. En aquest moment va xocar amb una furgoneta. La hipòtesi principal en la investigació seria una distracció del conductor. No hi ha cap vedent, no hi ha cap curva, està ben senyalitzada, està ben pintada, però el que hi ha hagut ha estat un tràgic despiste o no sabem molt bé què ha passat. De gener ençà han mort 42 persones en accident de trànsit a les Illes, 10 més que l'any passat.